El Museu d'Història Medieval de Castelló d'Empúries aquest diumenge al matí ha organitzat la tercera edició del Librum, el Mercat del Llibre Vell. Les parades s'han instal·lat a la plaça Jaume I. La fira, que també comptava amb la col·laboració del Departament de Promoció Comercial i Econòmica de l'Ajuntament de Castelló d'Empúries, ha tingut un degoteig constant de visitants interessats en trobar algunes edicions antigues de tota mena de llibres vells i d'ocasió, la major part ja desclassificats i difícils de trobar actualment a les llibreries. Doncs molt, molt bé, estem molt contents, molt satisfets, perquè a part del dia rodó de temps que hem encertat, que fa un dia bonic, doncs la resposta de la gent, del públic, és molt positiva, la gent li agrada, i per aquesta tercera edició doncs estem contents d'això, doncs que hi hagi una resposta positiva. Les 11 parades que ens havien demanat confirmades doncs han assistit, hi ha llibres interessants, hi ha sorpreses i oportunitats doncs que val la pena, i molt contents per aquesta tercera edició que de moment està sent un èxit. Doncs l'hem fet coincidir amb el primer diumenge de mes amb la Fira de Brocanters, que hi ha a la plaça Cinto Verdaguer, la plaça de la Basílica, i que una fira porta l'altra, no? Porta gent públic a l'altra, i veiem això, gent que ens ve de la Fira del Brocanters i gent que assisteix aquí, que ve al Mercat del Llibre Vell, també va cap allà, cap a l'altra fira. I pels més petits, a les 11 del matí s'ha fet l'Escape Castelló d'Empúries, una activitat gratuïta adreçada especialment als més joves per descobrir una interessant sèrie d'enigmes pel centre històric de la Vila Comtal. I també contents perquè l'Escape que hem organitzat a les 11 també doncs hem tingut una resposta també participativa de diverses mares i pares amb els seus fills, nens i nenes, doncs que han vingut a l'Escape i que ara mateix estan fent el recorregut per al centre històric. A més de les parades de llibres, es podia visitar també l'exposició Carles Fages de Climent, l'Arcàdia Empordanesa, al Museu d'Història Medieval de la Cúria Presó, a l'horari d'obertura del museu.